Soc superconscient de que no és una professió fàcil i tinc molts companys que no s'han pogut dedicar tant, no? La precarietat laboral està molt present i la inestabilitat també laboral. El tema de la precarietat és un tema i és de veres que jo sempre pense, no hauria dir això, no? Però hem fet molts curts gratis, no? Perquè al final és experiència o estàs tirant una maneta a un amic i tal, però no, o sea, no pot ser. Hem de valorar que és una feina. És que dona la sensació que com és algo que t'apassiona, no? No pots cobrar per això o no pots demanar més. Com és el que t'agrada, hauries d'estar donant gràcies. Dius, no, és el que m'agrada, però hem de dignificar, no, la professió. I després el tema de la inestabilitat és el tema. No tens este serà el meu sou tots els mesos, ni sé quan vaig a treballar, ni sé el projecte que m'arribarà, ni faré esta prova i no sé si eixirà o no, o sea... Em sent tan reflexada en el que estàs contant, perquè també als inicis també vaig treballar molt de forma altruista i ara, mirat en perspectiva, dius, per què? Per què vaig fer això? I tot per la passió i la vocació que tens cap a la professió.